En Carlos em pregunta un tema que és especialment interessant i important des del punt de vista de les esquerres, com és la dependència de les institucions públiques de programaris privatius. És necessari impulsar no només el debat, com està fent ja la Unió Europea, aprovant directives que aposten clarament pel programari lliure, sinó que des del punt de vista de la implementació cal una coherència. Les institucions públiques, i particularment les europees, han d'apostar per la via dels fets, invertint en programari lliure i no depenent, com passa en aquests moments, del que són empreses de grans multinacionals que són, lògicament, les més interessades en el programari privatiu. En el cas del Parlament Europeu tenim un problema gravíssim, i és que hi ha una dependència, un segrest claríssim d'una d'aquestes empreses, que és Microsoft. Hi ha al Parlament Europeu també un grup de diputats i diputades que defensem que això no sigui així, que lluitem des de fa molt de temps perquè el Parlament Europeu sigui també una institució que funcioni a partir del programari lliure, i això és el que estem intentant també desenvolupar a altres àmbits institucionals. Això, a més, té un altre aspecte important, des del punt de vista dels recursos públics. És necessari que això vagi acompanyat d'una altra mesura, que és la generació de continguts, també des del punt de vista de la creativitat, amb una llicència lliure, amb una llicència que, com en el cas nostre, sigui, per exemple, la que proposa el Creative Commons. Entenem que els continguts que nosaltres proporcionem ja han estat abonats per la via dels impostos perquè són recursos públics, perquè són institucions públiques, i des d'aquest punt de vista entenem que no haurien de ser doblement pagats per la ciutadania.